Molt bon dia a totes. Benvingudes a la primera sessió de formació. Jo soc la Vera Cordero, com ja ha dit la Núria. Jo soc comunicadora científica, treballo a Eduscopy i a Eduscopy ens dediquem a tres branques de la comunicació científica, que és la comunicació pròpiament dita, la divulgació i l'educació. El meu càrrec concret a Eduscopy, jo m'encarrego dels projectes que requereixen més creativitat o els productes que necessiten més creativitat i també a tot el que té a veure amb l'educació. Porto projectes educatius des de la seva creació i, si escau, també la gestió del projecte i la direcció. Llavors, ja us ho deia la Núria, que hem preparat... A veure, tinc alguna cosa... Espera, encara. Què hem preparat? Hem preparat aquesta primera sessió una mica més teòrica i després, a partir de dijous, tindrem les sessions més pràctiques. Totes dues sessions estan enfocades a ajudar-vos a preparar la vostra presentació a les escoles. Esperem que tant els materials que hem preparat com les dues sessions siguin profitoses i que us ajudin a gaudir molt d'aquesta experiència i, sobretot, fer gaudir també a l'alumnat. Em sembla que algú està dient que no em sent bé. Em sentiu bé? Vale, que no sigui problema meu. Molt bé. De fet, és molt bona idea començar qualsevol sessió online, sobretot, evidentment, si és online, fent aquesta pregunta. Em sentiu bé? Em veieu bé? Perquè veig que sí, perfecte. És molt important, ja ho anirem repetint, és molt important per poder captar l'atenció de la vostra audiència. És vital tenir un bon micro, preguntar si us poden sentir, fins i tot comprovar-ho fent alguna pregunta a vosaltres activament. I això que estic fent ara, que és presentar-me i començar a parlar sense compartir la presentació que ara compartirem i començaré a fer servir, també és molt útil perquè no us vegin sempre petitones. Ja veureu que em refereixo a moltes coses. Em referiré si feu la sessió online i a d'altres si feu la sessió presencial. Com igualment totes heu d'estar preparades per si l'heu d'acabar fent online, doncs tot servirà. Molt bé, doncs ara començaré a compartir la meva pantalla. M'he de recordar, i també és un bon moment per recordar si necessitareu que hi hagi so. Aquí, si feu servir què estic fent servir jo ara? El Zoom, o sempre hi ha un botonet específic. Si no el cliqueu específicament, segurament no estareu compartint el so. No passa res, si no, després l'aneu a buscar. Però bé, sempre és bo saber-ho. Molt bé. Molt bé, doncs avui comencem amb la primera sessió per preparar la nostra exposició. I encara que la Núria ja ens ha presentat els principals objectius. A veure, tinc dues persones encara esperant. Les admeto en un moment. I seguim. La Núria ens ha presentat els objectius de la sessió de l'11 de febrer. Jo només els repasso molt breument perquè el principal objectiu és conèixer una científica. És el que més esperen i és el que més il·lusió els fa. I us ho dic jo, que hem fet ja molts treballs en centres escolars i sempre és la millor part dels projectes, que us coneixen a vosaltres. A més de conèixer-vos, també descobriran quina és la vostra recerca, per què serveix, quina aplicació té, quina relació té amb ells. També volem aprofitar, i també ho deia la Núria, per trencar estereotips. Conèixer una científica et permet conèixer moltes vessants d'aquesta persona i de forma amb el que estan exposats ells normalment tenen una imatge una mica, diguéssim que no completa del tot de com són les persones que es dediquen a la ciència. Doncs aquest tipus de projectes estan exactament per això, perquè ens coneguin més, perquè coneguin més vessants nostres. I finalment, també, evidentment, un dels altres objectius és que volem generar curiositat per la ciència i per les persones que es dediquen a la ciència, perquè en el fons també el que volem fer és despertar vocacions
científiques i STEM, com ens explicava també la Núria. I també ja m'ha fet una miqueta d'espoiler la Núria, però no passa res, amb el material que hem preparat. Per vosaltres hem preparat les dues formacions i també teniu a la vostra disposició una plantilla que podeu fer servir. És una plantilla una mica guiada, que ja vam fer servir l'any passat i que també teniu a la vostra disposició, on us proposem diferents temes i conceptes que podeu... Bueno, persona esperant. A veure, d'aquí poc que ja no tindré... Sí, cada vegada tinc algú esperant. Us proposem diferents inputs que al final són propostes i que volem que feu servir si us sentiu còmodes amb cadascuna de les propostes. No és una imposició, no és ni una plantilla que ajuda a fer servir totes, la podeu agafar com inspiració, com suggeriments. Això sí, la podeu fer servir literalment, si voleu, també. Ara després us l'ensenyaré una mica més. I per les escoles hem fet una proposta didàctica que us explicaré més cap al final de la sessió i que va en paral·lel a la vostra visita. Hem fet activitats prèvies, activitats de seguiment de la vostra xerrada i una activitat posterior, perquè sigui una experiència molt més completa. Llavors, a la guia didàctica també hem inclòs uns missatges principals que complementen els objectius que hem dit abans, que són que per dedicar-se a la ciència no cal ser especial. És a dir, hi ha molts tipus de persones que es dediquen a la ciència que provenen de molts llocs diferents i amb experiències completament diferents. I totes elles es dediquen a la ciència. I volem que puguin experimentar això també els alumnes i les alumnes. Una altra cosa que els volem introduir és que tothom pot fer servir el raonament científic, no és exclusiu nostre dels científics, poder pensar d'una manera determinada, poder fer servir la ciència en el nostre dia a dia. I també, circumscrit dins les vostres explicacions, també volem que transpugui aquest últim missatge, que la ciència mai deixa de meravellar-nos, tant pel que descobrim com pel mateix procés que seguim per descobrir tot allò que inclou la nostra recerca. I també volem moltes coses, per demanar que no quedi. Volem mostrar la diversitat del nostre ecosistema investigador. Sou científiques, ja ho deia la Núria, proveniu de molts llocs diferents. El dimecres farem una sessió en anglès, però vosaltres també potser esteu treballant a l'estranger, potser veniu d'un centre de recerca, potser treballeu en una empresa, potser teniu una posició purament de recerca, potser no. Jo això ho recordo l'any passat, hi havia feines que generalment trobo que estan bastant poc visibilitzades i que és una oportunitat enorme de visibilitzar-les cap a l'alumnat. I finalment també volem que ensenyeu el lloc on treballeu, ja sigui un laboratori, sigui una empresa, quin tipus de perfils professionals inclouen. Això sobretot és molt interessant si treballeu en una empresa, però també un laboratori, hi ha tècnics, no m'avanço, que ara després veurem això també. I això també us fem unes recomanacions de com podeu fer anar la xerrada el dia 11. Tingueu en compte que en general tindreu una hora d'esdeveniment. Això no vol dir que no pugui allargar-se 1 hora i 10, 1 hora... Però en qualsevol cas, ja veureu que jo aniré repetint molt, consulteu en el moment en què tingueu el contacte fet amb el mestre o la mestra, podeu començar a consultar-li coses i podeu arribar a un altre acord, però l'hora fixada, o sigui, la durada fixada és d'1 hora. Llavors, què ha de passar durant aquesta hora? Doncs, evidentment, us heu de connectar i aquí he posat preguntes per trencar el gel. No us preocupeu, aquestes preguntes us les donem. Ja les hem posat a la guia pedagògica, a la guia didàctica, i ara després us les ensenyaré. I hem calculat uns 20 minuts de presentació personal i uns 20 minuts de presentació de la vostra recerca. Evidentment, això és completament orientatiu, no passa res si feu 15, 25, 10, 30, el que vosaltres necessiteu, això és completament orientatiu.
Sí que estaria bé que deixéssiu al final un temps restant per preguntes, possibles preguntes de l'alumnat. Molt bé, com us deia, un cop tingueu l'escola assignada, tindreu el contacte del docent i li podreu fer consultes. Podeu fins i tot revisar, això ja entenc jo que dependrà de com vagi, com vulgui fer anar el docent o la docent el contacte amb vosaltres. Potser podeu comprovar que us sentim bé, que us vegin bé, podeu revisar les qüestions tècniques, quina plataforma fareu servir, podeu preguntar quants alumnes hi ha a classe, per què no? I també, important, a vegades, ajunten classes per científiques. Estaria molt bé saber-ho perquè si esteu pensant tenir una certa interactivitat amb la classe, no és el mateix tenir 20 i pico alumnes que tenir-ne 70 o 80. També els podeu preguntar com serà la meva classe. Serà participativa? Els puc fer preguntes o serà un caos si faig preguntes? El tema de recerca els hi serà proper? Potser han estudiat alguna cosa ja dins del currículum escolar. Per exemple, jo sé que moltes de vosaltres, per l'experiència de l'any passat, toqueu temes que tenen a veure amb el canvi climàtic. El canvi climàtic per ells és molt proper perquè a l'escola és un tema que surt moltíssim. És un fantàstic punt de partida per la vostra xerrada si la podeu introduir directament fent servir el canvi climàtic. I una altra cosa que els podeu preguntar és quin seguiment estan fent de la proposta didàctica que els hem proposat nosaltres, perquè us podrà ajudar a saber què us trobareu el dia 11. Molt bé, doncs, vistos els preliminars, comencem. Ja us he dit abans, hi haurà 2 preguntes per trencar el gel. Tinc 4 persones esperant, que ara mateix els admetem. Molt bé, són aquestes 2 preguntes. T'interessa la ciència i t'agradaria dedicar-te a la ciència? Veieu, són molt senzilles. Són purament perquè comenceu interaccionant amb la classe. Sí que a l'hora de dir-los com han de respondre, us aconsellem, us demanem més aviat, que els demaneu que responguin amb alçada. El docent, a la guia didàctica ja tenen apuntat que us ajudin a comptar els resultats d'aquestes 2 preguntes. Ells després les respondran al seu formulari i nosaltres podrem fer una estadística. I aquesta pregunta els hi faran abans i després de la vostra visita. Volem veure quin és l'impacte de les científiques. I llavors, el primer que us aconsellem que feu és que us presenteu. Tot això, a partir d'ara, ja ho teniu a les diferents diapositives que us hem preparat a la plantilla. Podeu seguir aquesta plantilla i el que us deia, també la podeu fer servir per inspirar-vos. Jo aquí, a aquesta presentació, he linkat aquesta imatge per dir-vos, per ensenyar-vos una miqueta l'aspecte de la plantilla, per si alguna no l'ha vist de l'any passat. Té aquest aspecte. Això és un Google Docs, us ho podeu descarregar. Vosaltres la trobareu linkada a l'espai web que està especialment dedicat per vosaltres, de científica. Ja veieu, és una presentació amb recomanacions. Aquí recomanem posar fotos o vídeos. Aquest text el podeu matxacar, el podeu treure, no està posat perquè es conservi. Si vosaltres teniu la vostra presentació, que és del vostre centre, i l'heu de fer servir, evidentment no hi ha cap problema, això és una pura inspiració, però que vam trobar que era molt útil poder-vos facilitar aquest tipus de document per facilitar-vos a vosaltres la preparació de la vostra presentació. Ja veieu que existeix en català, castellà i en anglès. Tenim. Molt bé. Tornaré aquí. Crec que he de tornar-me a buscar. Ja estic aquí. Molt bé, doncs ja sabeu que teniu la plantilla disponible per vosaltres. He anat enrere en lloc de davant, per això. Llavors,
a l'hora de presentar-vos ens interessa molt que ensenyeu que no comenceu purament amb aspectes professionals, sinó en les coses que us interessa fer, que us agrada fer en el vostre temps lliure. Quines aficions teniu i què feu quan no esteu treballant. Jo l'any passat ja vaig fer una presentació meva amb les coses que m'agraden a mi, i el que us aconsellem és que, per exemple, si voleu us podeu presentar sense encara compartir la presentació al principi perquè us puguin veure bé i després, quan passeu a parlar de vosaltres, us recomanem que poseu fotos i vídeos d'allò que esteu explicant. Que això és molt senzill. I per què fem això? Doncs ja tenim escrit aquí, per trencar estereotips. Perquè si jo l'altre dia vaig buscar a Google Scientist, ho vaig buscar en anglès per assegurar-me que buscava sense gènere, i aquesta és la imatge que surt de científics i científiques. Som gent que està a un laboratori, que porta bata sempre, que sempre estem mirant líquids de colors o mirant per un microscopi o amb matrassos, provetes, i no és que no sigui cert, és que hi ha moltes més coses i són moltes més coses. I volem ampliar una mica la imatge que tenen de les persones que es dediquen a la ciència. També us he posat aquí un parell de vídeos, després ja podreu veure tots els vídeos sencers i repassar-los, de la imatge que tenen de les persones que es dediquen a la ciència des del punt de vista cultural, que és el que veuen a les sèries i a les pel·lícules. I sembla que no, però sembla jijijaja, però no, això també influeix i també els influencia. Aquí tenim els 10 científics nerds o geeks o rarets, per no dir un altre anglicisme, un recull, i aquí tenim un altre de científics bojos. Són estereotips que estan allà i que ells reben. I també hem de lluitar contra això, sobretot contra el que som rarets i raretes, perquè, bojos i ho trobo una mica més allunyat. I per què us dic que sí que influeixen? Perquè mireu aquesta enquesta. Aquesta enquesta es va fer al Regne Unit amb estudiants una mica més grans, amb els que tractarem nosaltres, de 14 a 16 anys. Els vam preguntar què t'imagines quan penses en un o una científica. Evidentment era en anglès, llavors no tenien gènere a la pregunta. Una altra vegada, la primera resposta és bata. La bata està inculcadíssima a dins de la seva ment. Fem experiments, mirem pel microscopi, fem servir grups d'assaig, som persones molt educades, en el sentit més acadèmic, som investigadors, hi ha molts adjectius molt positius, som innovadors, som inventors, pioners. Aquí ja, quan es van posar a donar exemples de científics, ja veieu que són tot homes, els que tenen com a referents que els hi surten sense cap exemple. Però també inclouen els conceptes de nerd, excèntric, crazy, boig, avorrit, boig, professor boig, ja directament s'ha anat a un còmic. I, sorprenentment, també, una cosa que es repeteix molt és que portem ulleres. Plantegeu-vos les que porteu ulleres perquè esteu complint també l'estereotip que tenen. Però amb això no el pensem solucionar. Si porteu ulleres, porteu ulleres. Llavors, fa un temps, a Eduscopy, tinc algú que ha d'entrar, vam encunyar aquesta paraula, que és deslaboratoritzar. És increïblement difícil de dir, però és un dels nostres objectius. Tots els projectes, ja siguin podcasts, vídeos, tot el que fem ho intentem enfocar amb aquesta perspectiva de treure del laboratori. I per què? Perquè moltes treballeu al laboratori, però moltes de vosaltres també sortireu a agafar mostres, també us reunireu amb gent, també treballareu amb un ordinador, potser. I el que volem és ampliar una mica més la imatge i que vegin que ser científica és moltes més coses. També us he posat aquí, si teniu aficions, que toqueu música, feu esports, totes aquestes coses l'any passat les vam avaluar una mica i eren sorprenents per elles poder conèixer una altra vessant d'una persona que es dedica a la ciència. També us he posat una imatge d'un congrés científic perquè potser no coneixem tant que els científics ens reunim, parlem entre nosaltres, ens ensenyem el que hem fet els uns als altres.
són més vessants de la nostra feina. I parlant d'estereotips, el Científiques està aquí exactament per lluitar contra un estereotip concret. És una acció molt concreta, que és la de visibilitzar les dones que fan ciència i motivar a les nenes. Les vocacions científiques entre les nenes, sobretot en les carreres més tècniques, que és on més necessitat hi ha, que ja ens ho explicava la Núria ara. I jo us vull parlar d'un test, d'un experiment sociològic que potser ja coneixeu, és bastament conegut. És el test Draw a Scientist i és molt senzill. Van agafar 5.000 nens i nenes. Això va començar al Canadà i fa 50 anys que es fa aquest test. I els van demanar que dibuixessin una persona que es dedica a la ciència. Evidentment, una altra vegada van fer servir el terme scientist, que no té gènere d'entrada. I el que es van trobar és el que us ensenyo aquí. El que va dibuixar la gran majoria és un home, amb ulleres, evidentment, amb material de laboratori que treballa dins d'un laboratori. Els números les xifres més destacables d'aquest primer test, d'aquest primer estudi, és que dels 5.000 nens i nenes, 28 estudiants van dibuixar una científica. Això és menys de l'1%. I el que és aplastant és que absolutament cap nen va dibuixar una dona. D'això fa 50 anys. Aquests tests, aquests estudis s'han anat repetint des de fa 50 anys i el 2016 van fer un metaanàlisi de més de 80 estudis de tipologia Draw a Scientist, on els havien demanat a nens i nenes que dibuixessin un científic, una persona que es dedica a la ciència. I què van obtenir al llarg del temps? Doncs veieu que aquí tenim un gràfic que va creixent de l'1%, que era el primer resultat, al 33, al 58. Aquest és el percentatge que dibuixa una científica. Però el que ens hem de fixar és que estem mirant el percentatge de nenes que dibuixen una científica. Una dada molt positiva és que més de la meitat de les nenes han dibuixat una dona. Però si ens fixem en el global, és exactament el 28% de les respostes està dibuixant una científica. I aquí ve una feina que encara ens queda fer molt i és la de visibilitzar les dones científiques als nens. I és que 9 de cada cops els nens van dibuixar un home. I una altra cosa que van destacar com a resultat en aquest estudi és que a mesura que els nens i nenes es van fent grans, el percentatge de nens i nenes que han dibuixat una científica va enrere. En aquest gràfic el que veiem és el percentatge d'estudiants que van dibuixar un home científic. Veiem que a mesura que es fan grans aquest percentatge creix, però el més preocupant, com si diguéssim, és que la població dins la qual aquest canvi és més gran és la pròpia de les nenes. Les nenes, quan tenen entre 6 i 8 anys, ja ho veiem aquí, la probabilitat que dibuixin a un home que es dedica a la ciència és al voltant del 25, una mica per sobre. Però després, quan arriben als 16, els ha canviat la imatge i comencen a dibuixar-la en un 75%, i és un canvi enorme. I programes com els Científiques i moltíssimes més iniciatives estan lluitant perquè aquesta visió no canviï, perquè per adonar-te que tu pots dedicar-te a la ciència has de tenir referents i els has de tenir a l'escola i els has de tenir a tot arreu, a la teva societat, als productes culturals que consumeixes, i no pot ser que hi hagi aquest canvi d'opinió. Hem de normalitzar a totes les edats la presència de les dones com a persones que fan ciència. Tinc 2 persones que estan esperant. Perdoneu, espero que d'aquí poc ja no hagi d'anar deixar d'entrar. Molt bé. Què és el que us proposem nosaltres que els expliqueu perquè us coneguin una mica i perquè coneguin altres vessants vostres? A part de les aficions que ja hem comentat i que estan molt relacionades amb la imatge que volem donar, també us podeu apropar una mica a la seva realitat.
podeu explicar com éreu vosaltres quan teníeu la seva edat. Aquí teniu una molt bonica foto de quan jo tenia al voltant d'11 anys i què m'agradava fer i quines assignatures m'agradaven més, quines m'agradaven menys. Això ja diu molt de mi. També podeu incloure altres tipus d'experiències. Jo no era una alumna massa destacada, però m'agradava molt la ciència i sabia que m'hi volia dedicar i ho he aconseguit. Abans crec que no ho he dit, però sí, és cert. Quan m'he presentat no us he explicat que jo vaig fer un doctorat, vaig començar una carrera investigadora, després vaig passar a treballar a empresa, també en una posició científica. O sigui, més o menys tinc una mica els perfils que teniu vosaltres, més que després em vaig passar a la comunicació científica. Vaig fer un màster i ara treballo en una empresa de comunicació científica. Tot això em dona una visió més o menys aèria dels tipus de professions que podem trobar dins de la ciència. Molt bé, torno a quan tenia la vostra edat. Tot això us ho explico perquè una dels missatges que volem enviar és que la ciència no és per gent, tots ens hi podem dedicar. Hi ha molts tipus de professions dins de la ciència i molts tipus de perfils. Molt bé. Jo us he explicat ara també una mica la meva carrera científica. I això també us proposem que ho feu des d'un punt de vista més biogràfic. Què va fer que us interesséssiu per la ciència? Teniu familiars que s'hi dediquen? Potser va ser un professor concret qui va despertar l'interès. Aquest va ser el meu cas també. Jo encara recordo la meva professora de química, que és bàsicament la raó per la qual jo vaig acabar estudiant química i vaig gaudir moltíssim de la carrera i sempre li estaré agraïda. També us proposem, si voleu, podeu compartir, aprofitar el moment per visibilitzar alguna científica que admireu. Aquestes científiques en realitat ens han marcat molt perquè han fet la funció que nosaltres la que volem que vosaltres feu per nosaltres ara. Que vegin que és possible que les dones fem ciència. En el meu cas, jo he destacat, la veritat és que tinc també d'altres per destacar, Emilio Chatelet, perquè m'encanta la història i m'encanta la història de la ciència, i la Katalin Karikó també per la seva història personal, que és bestial, i perquè està molt d'actualitat ara mateix. Tinc una persona... L'admeto, molt bé. Ok. A veure, he de recuperar. Vale. Què més us suggerim que expliqueu durant aquesta primera part més de presentació? Podeu explicar on treballeu, com és el lloc on treballeu, si treballeu a diferents llocs, perquè potser, és el que us deia abans, potser recolliu un mostre i teniu diferents ambients de treball. També podeu parlar dels vostres companys de laboratori. Treballeu amb científics d'altres països, tècnics, administratius, comunicadors, com de molt interaccioneu amb els comunicadors del vostre centre. O potser a l'empresa potser no es diu, no hi ha una càtedra de comunicació científica ni un departament, però hi ha un departament de màrqueting o el que sigui, segur que també interaccioneu. A vegades teniu alumnes dins del laboratori. També podeu compartir una fotografia de vosaltres treballant amb l'equip que feu servir, que pot ser molt variat. Podeu posar una foto del grup i explicar què fa cada persona. I si poguéssiu incloure persones dels perfils que us deia abans, com administratius i tècnics, doncs així veuran més diversitat encara. Un altre dels missatges que podem aprofitar per donar ara mateix és que la ciència és un treball d'equip, és un col·lectiu i que t'hi pots dedicar fent diferents feines. Llavors, fins ara hem fet la presentació més personal cap a l'alumnat. Abans de passar a parlar de com podem explicar la part de recerca o la part més que té a veure més amb la ciència, deixem un segon perquè miraré el xat per veure que no ha passat. Vale, hi ha una pregunta. Jo voldria saber quines edats tindran. Els pilleu des de sisè de primària, primer de l'ESO. Si no m'equivoco, això va dels 10 anys, poden tenir fins als 13.
Vale. Les preguntes més tècniques, com s'assignen els centres, l'horari, els hi hauré d'enviar a la Núria, crec que ha dit info@científiques. I sobre com accedir als documents, jo sé que hi ha una... Teniu, a la web de Científiques teniu una secció especialment dedicada per vosaltres, que crec que quan entreu, crec que està tot aquí, mira, potser aquí ho podràs trobar tot, i des d'allà trobareu tots els documents. I jo aquesta tarda els enviaré, bueno, aquest matí els enviaré la presentació i ja m'ha dit la Núria que la penjaran de seguida. Llavors, els consells tècnics no són poca cosa, perquè és molt important que us puguin, és el que us deia al principi, us han de sentir, imagineu que ara m'estiguéssiu seguint a mi, em sembla que alguna persona deia que no em podia sentir bé, pot passar que fins i tot aquesta persona acabi marxant perquè li sigui impossible seguir-me o no pugui aprofitar bé aquesta sessió. I clar, si teniu una classe sencera sentint-vos, si no us poden sentir i veure bé, és una pena molt gran. Ui, tinc una... Bueno, perdona, és que he vist una pregunta que no he acabat d'entendre, si no després la recuperem. Molt bé. Em sembla que hem passat abans l'enllaç on trobareu les presentacions pujades, però igualment, si entreu al vostre perfil de Científiques, la trobareu allà. Molt bé. En què ens hem de fixar? En la posició de la càmera, que us vegin de forma central, que va molt bé comprovar que teniu els ulls a l'alçada de la càmera, a distància no estigueu ni massa lluny ni massa prop, amb angles estranys, que no hi hagi contrallums. Jo, abans de començar, li he preguntat a la Núria, tinc les finestres obertes, es fa contrallum? Està molt bé fixar-se en aquestes coses perquè si hi ha contrallum comencen a no veure-us la cara. Podeu intentar mirar de tant en tant a càmera. Podeu intentar també que l'enquadrament de fons sigui significatiu, si toqueu algun instrument o teniu algun llibre concret o vosaltres heu escrit un llibre, doncs us poseu el llibre a darrere. Vigileu molt la llum, el micròfon, que no hi hagi sorolls de fons. Llavors aquí al final he posat la mascareta amb un interrogant perquè jo no puc saber exactament en quines condicions fareu la xerrada. Evidentment, si aneu presencialment al centre, haureu de portar mascareta, això és segur. Però si dintre de les vostres possibilitats i la feu online, si poguéssiu no portar mascareta, és molt millor perquè us poden veure la boca i poden seguir-vos millor. Evidentment, jo sé que algunes de vosaltres la fareu dins del vostre lloc de treball i heu de portar mascareta. Evidentment, si heu de portar mascareta, porteu mascareta. L'únic que us diria, si porteu mascareta, és que procureu tenir un micro a prop que no sigui un micro que agafi eco, perquè així se sent millor a la persona que parla. Però intenteu poder fer-ho en les millors condicions dintre de les vostres possibilitats. Molt bé. Consells per la presentació. Si poseu lletra, que sigui prou gran. Penseu que potser estan en una sala d'actes i, a més, si estan a una classe, les pantalles no acostumen a ser gaire grans. Així que intenteu que la lletra estigui ben gran. Si podeu, no compartiu tota l'estona de la presentació, escolleu algun moment com per fer-los alguna pregunta, per exemple, i... Hola! No sé si algú ha activat el so o, si no, us mutejaré per si de cas. Vale. I ja us ho deia la Núria també, que podeu cuidar el llenguatge no verbal. Tindreu una càpsula específica perquè ho pugueu treballar, això. Jo per la naturalesa moc els braços bastant, però igualment si esteu allà presencialment no és només els braços, sinó també podeu moure-us per la pissarra, podeu tenir un passador de diapositives per no haver d'estar al costat de l'ordinador tota l'estona. També molt important a nivell purament tècnic, però és que sempre hem de ser conscients d'això, procureu que el to no sigui monòton. Com ho fem? Doncs de cop fas una inflexió i intentes recuperar tota l'atenció que puguis en aquest moment.
I el més important de tot és que heu de gaudir d'aquesta experiència, perquè si vosaltres gaudiu, fareu gaudir també a la vostra classe i transmeteu passió pel que feu. Molt bé, ara ja ens n'anem a la part més específica d'explicar la nostra recerca. Hi ha una cosa que ja teniu... Bueno, en aquesta part també us hem deixat una... Ja veieu que és només una diapositiva perquè expliqueu la vostra recerca. És una diapositiva perquè la podeu duplicar moltes vegades i omplir-la amb el que creieu convenient. I què heu d'explicar? La vostra recerca o la vostra feina. Si treballeu a una empresa i no us dediqueu específicament a la recerca, us recomanem que poseu poca lletra i gran, ja ho hem dit abans, que feu servir imatges senzilles, que puguin veure de forma clara i no fer servir gràfiques complicades ni fórmules. De fet, en la mesura que pugueu, no en feu servir, a menys que siguin centrals per la vostra explicació i llavors, evidentment, procureu que siguin senzilles. Molt bé, doncs una cosa que ja teniu feta és que ja sabeu quin és el vostre missatge principal i la vostra audiència. El vostre missatge principal, el que heu d'explicar, és la vostra recerca, la vostra feina. I la vostra audiència són preadolescents, adolescents. Això està molt bé saber-ho perquè a vegades has de fer xerrades i no saps exactament cap a quina edat t'has de dirigir i et tornes completament boig. Llavors, ha arribat un punt en què jo us vull fer participar, a veure què tal em surt, perquè vull que especuleu sobre quina percepció tenen els estudiants d'aquestes edats, de sisè de primària a primer de l'ESO, sobre com és la ciència. Nosaltres els hem fet aquesta pregunta. Vull que em dieu què creieu que sortirà. Els hem dit, la ciència és apassionant, complicada, sorprenent, avorrida, divertida, inútil, fàcil, útil, creativa. I ara us passaré un enllaç per aquí pel xat perquè pugueu anar responent. Teniu les diferents opcions i només us deixo posar 3, més que res, no per res, sinó perquè sigui més ràpid. I a mesura que aneu responent, us aniré mostrant els resultats. Crec que abans tinc una pregunta. Si fem la xerrada presencial i anem amb mascareta FFP2, potser no se sent bé. Els centres haurien de tenir micro. Veus, és una cosa molt interessant per comentar al mestre quan esteu en contacte, perquè segur que tenen micro i segur que tenen medis per poder oferir-vos. Perdona, una pregunta. És que ho he ficat al xat, però crec que ha passat. Que estem parlant tota l'estona de perspectiva de gènere, no? I al final és el nostre objectiu que hi hagi tant de nens com nenes i tal, no? Però realment aquesta diferenciació de nens i nenes també és un problema de perspectiva de gènere, no? Llavors, suposo que dins de la nostra xerrada hem d'especificar molt bé que estem parlant d'aquestes enquestes de nens i nenes a nivell cromosòmic, no a nivell de gènere, no? Perquè si no... Les opcions que hem posat, ens hem assessorat una mica, i les opcions que hem posat per a les enquestes perquè responguin és femení, masculí i no binari. No sé si són les opcions i també, en part, estem demanant al professorat que compti perquè coneixen la seva classe. O sigui, quan vosaltres pregunteu i responguin, ells faran un recompte i volem que ho faci el professor perquè ells coneixen la vida i les característiques de la classe en general. Sí, jo per la meva experiència, quan parlem, quan escrivim i quan parlem, sempre fem servir la paraula alumnat, la paraula docent. Evidentment, quan has de repetir molt, acabes buscant nens i nenes, alumnes, però sí que intentem agafar paraules tothom, paraules que englobin al màxim possible. Sí, també és un bon consell. A la uni el que a vegades fem és que en comptes de posar femení, masculí i no binari, també afegim prefereixo no dir-ho, perquè hi ha gent... Ho hem posat també. Perquè això ens ha portat a molta discussió i al final és el que millor, saps? Més tothom es sent representat i no hi ha obligació de contestar. També hem posat aquesta opció. Super, merci.
Molt bé, doncs començaré en els resultats, a veure què ens està donant. Perdoneu que tinc a dalt de tot. Vale. Molt bé. Complicada ben gran, eh? Ja ho dieu vosaltres. I avorrida també, Déu-n'hi-do. Però apassionant, sorprenent, bons resultats, útil, creativa, divertida, difícil, difícil i complicada, apassionant, molt petit, realment, i avorrit també, mira, molt bé. Encara es van rebent, ja tenim 68, ja no crec que canvi especialment. Llavors, ara jo us diré que dins dels nostres projectes que hem fet ja hem fet aquesta consulta abans a l'alumnat. I us vull ensenyar els seus resultats, que són aquests, que són molt similars. O sigui, sabeu exactament on aneu i per on heu d'atacar. I això està molt bé, tenir aquest tipus de coneixement previ. Els hi sembla complicada com a principal problema per acostar-se a la ciència. Avorrida potser amb ells els surt una mica més gran, però escollen molt sovint divertida, sorprenent, creativa, útil. També els hi preguntem si consideren que és important i els resultats són espectaculars, són aplastants. És molt important, la ciència. Llavors, a l'hora de preparar aquesta xerrada, ens hem de centrar molt en lluitar contra aquestes dues paraules que surten tan grans, complicada i avorrida. I per això ja veureu que farem servir estratègies. Només dir-vos que la mostra amb la que, m'estan anant cap endavant, cap enrere, la nostra mostra de uns 500 alumnes, encara que tenim més respostes, però aquesta concreta era d'uns 500. Molt bé. Jo ara no sé si ja m'he fet el mega spoiler o us ha donat temps de veure-ho, però jo us volia fer una altra pregunta. Vosaltres els explicareu jo i la meva recerca, jo i la meva feina, i respondreu a aquestes preguntes. Què, on, qui, amb qui, quan, com, per què... Com vaig una mica ajustada de temps, jo us volia que especuléssiu una mica sobre què els interessaria més, però us donaré la resposta directament. El que més els interessa a l'alumnat és vosaltres, qui sou vosaltres i per què serveix la vostra recerca. Nosaltres treballem fent molts projectes científics, de ciència ciutadana, de participació ciutadana, sobretot ens centrem molt en això, i cada vegada el resultat és el mateix. Què és el que més t'ha agradat? I sempre és conèixer una persona que es dedica a la ciència. Fins i tot alguna vegada hem intentat que treballin de forma autònoma i el professorat ens ve i ens diu no ens tragueu al científic o a la científica perquè la motivació disminuirà moltíssim. O sigui que tenen moltes ganes de conèixer. Això és un molt bon punt de partida. Si no feu recerca, això ho he posat perquè l'any passat ja em veu cridar l'atenció les persones que no feu específicament recerca. Expliqueu la vostra feina, expliqueu el que feu a la vostra empresa de forma més global, expliqueu en quina part del procés interveniu vosaltres. Ja veieu que el nostre objectiu és visibilitzar tota mena de professions relacionades amb la ciència. I també, no m'he fixat en el teu nom, però el comentari que em feia la companya, quins missatges ocults estan ocults dins del nostre missatge? Doncs diuen molt de la percepció de la ciència de les persones que s'hi dediquen i de la perspectiva de gènere que hi apliquem. Les paraules que fem servir, les imatges que posem també són importants. Molt bé. Ara entrem ja en els elements dels quals comptarà la nostra presentació i ens fixaré específicament en la part de ciència, la que explicarem. Tinc una pregunta aquí. El femení genèric estaria ben emprat, doncs, és una opció des del meu punt de vista. És una opció que, a més, dins del dia de la nena i la ciència, això evidentment és la meva opinió. Jo moltes vegades poso el femení abans del masculí. Una opció, des del meu punt de vista, molt valorable. Si vosaltres esteu còmodes fent-ho, llavors, quins elements hem de tenir en compte en la nostra xerrada? Evidentment, el contingut.
El contingut, vosaltres ja teniu clar, és la vostra feina, el que potser haureu de decidir com de molt l'amplieu. El viatge en el qual portareu a l'alumnat. Sobretot si expliqueu una recerca, segurament partireu d'una problemàtica, una hipòtesi, una presa de mostra, un experiment i uns resultats. Això els porta en un viatge amb vosaltres. La profunditat amb la qual expliqueu els diferents conceptes, els exemples que doneu, que reforçaran el contingut, el ganxo, que aquest és com el duende de les xerrades, de tot el que té un guió, una explicació. Encara estan transient. No està mal. Humor sorpresa, ja veureu per què podem fer servir l'humor i la sorpresa. El ritme serà molt important perquè us puguin seguir bé. El ritme no m'estic referint a parlar més ràpid, a parlar més lent. Evidentment, no us aconsello que parleu ràpid perquè serà més difícil seguir-vos si parleu ràpid. I la modulació. Ja veieu que jo de tant en tant intento fer alguna inflexió de la veu per recuperar la vostra atenció. Igualment jo ja n'acostumo a fer, no és una cosa que em costi. Però si sou conscients de parlar de forma una mica monòtona, doncs a treballar-ho. És el moment de millorar en aquest aspecte. I per què estem parlant d'aquests elements? Enrere un moment. Com hem de modular aquests elements? Amb quin objectiu? L'objectiu és aquest, el que us acabo d'ensenyar, la corba d'atenció. És que quan tu comences a parlar, tu tens tota l'atenció de la teva audiència, han vingut a sentir-te, evidentment, tens la seva atenció, i a mesura que vas parlant, la vas perdent. Ja veieu, aquí tenim la línia del cansament i la línia de l'avorriment. I sempre passa que al final de qualsevol xerrada tu recuperes, perquè, entre altres coses, esperen que facis un resum, alguna cosa que m'he perdut ara la podré recuperar, o simplement perquè s'acaba. I bueno, ara ja per aquí queda, estic atent. Però el nostre objectiu ha de ser la línia lila. És a dir, podem anar perdent l'atenció, però salpimentem la nostra presentació per anar recuperant la seva atenció. Això ho fem fent servir petites estratègies, petites o a vegades més grans, que faran que la seva atenció vagi tornant cap a nosaltres i, amb una mica de sort, no baixarà de la línia de cansament. Algunes petites accions que podem fer per aconseguir això? Doncs, per exemple, dividir la presentació en parts. Si fas qualsevol... Quan tu dius ara us faré un resum del que acabo d'explicar, segurament recuperis atenció. Si dius canviem de tema, també recuperes atenció. Són com petites estratègies de la parla que podem fer servir i en veurem moltes més ara. Sorpresa comèdia també la veurem i no us preocupeu, no estic parlant de comèdia, no necessiteu fer una broma, i la modulació de la veu. Llavors, ara farem un repàs per diferents eines, totes amb l'objectiu de mantenir aquesta corba ben amunt. La primera, les tisores, que diem nosaltres. I és que el que heu d'aconseguir és reduir tenir ben clar, destil·lar tot el que els voleu explicar per escriure el vostre missatge principal. Quan acabi la presentació, jo vull que ells sàpiguen que el canvi climàtic afecta la població d'una espècie determinada i aquesta població està en perill pel canvi climàtic. M'acabo d'inventar completament. Però una frase curta, aquest és l'objectiu, el meu missatge principal. I tota la resta que jo afegiré va ajudant a reforçar aquest missatge i a comprendre'l millor, a comprendre per què aquesta espècie, com li afecta exactament la temperatura, per què això és un risc, on està aquesta espècie, contextualitzar. I sempre, evidentment, heu de tenir en compte el temps que teniu per explicar el temps englobat que teniu. Jo us he posat aquí 3 exemples i a més són 3 contexts diferents. Un d'ells com a mínim és molt diferent. Aquest primer és un congrés científic i aquí tenim un senyor
que està parlant de microones i crec que, si no m'equivoco, està com 1 hora i mitja parlant de les últimes novetats sobre les microones. Evidentment, aquí el codi és professional, no té res a veure amb el que farem nosaltres. Tu també pots explicar què són les microones en un vídeo de 10 minuts. Aquí també, aquesta és la Débora Ciència, també ens explica què són les microones i després fa servir el microones com a recurs de proximitat. Però és que també tu pots explicar què són les microones en 10 segons, que és aquest que tenim aquí. Crec que hi ha unes 3 preguntes. Bueno, crec que no. No sé si ja hauran marxat, però que sapigueu totes, la presentació la tindreu al vostre espai de la web. Vull aprofitar perquè com és tan curt, tenim temps de veure'l perfectament i m'he recordat d'activar el so, així que microones. Microwaves are low-energy electromagnetic waves that, when absorbed, mainly cause molecules to jiggle, that is, heat up. Microwave ovens use microwaves to jiggle water and other molecules in food to heat it up. Ja està, ja tenim l'explicació de les microones. Jo, per exemple, ara, si hagués estat en un entorn amb les edats que us trobareu vosaltres, no hagués pogut posar aquest vídeo així, primer perquè és molt petit. Jo he confiat que vosaltres entendreu l'anglès, l'he posat més gran i m'hagués assegurat que aquest vídeo té subtítols en castellà. Ho dic perquè podeu fer servir vídeos dins la vostra presentació que il·lustrin el tema del que esteu parlant, però intenteu, si poseu un vídeo en anglès amb subtítols en anglès, abans consulteu amb la mestra o el mestre per assegurar-vos que no seran 3 minuts perduts perquè no ho podran seguir. Molt bé. Ha tornat a engegar. Microwaves are... Hola, devoradores! Vale. Llavors, aquí us proposem un exercici perquè el feu per les sessions. Ja veieu, cada vegada que veieu que apareix la paraula exercici, estem pensant ja en els tallers de a partir de dijous. I és que comenceu escrivint una frase curta sobre el vostre treball o la vostra recerca, perquè serà el vostre punt de partida per construir tota la vostra presentació. Jo ara no us donaré els 2 minuts, això ho podeu fer de cara a les sessions de dijous. Al final de tot us faré un resum de cada vegada que posa exercici, ho repassarem, de tot el que heu de preparar per dijous, el que us proposem que prepareu per dijous. Què més podem fer servir? Podem fer servir històries i emocions. Podeu indagar una mica o pensar si podeu trobar alguna història personal o amb una certa emoció que podeu lligar a la vostra recerca. Això ens ajudarà a establir un lligam emocional i això ens serveix molt per captar la seva atenció i perquè l'aprenentatge sigui molt vàlid i molt profund. Sempre recomanem explicar una història i no llisteu fets. Si feu recerca, més podeu aprofitar el que us deia abans, aquesta narrativa de hi ha un problema, busquem la solució, fem un experiment i tenim uns resultats al final. És el que us dic, podeu estructurar la xerrada com una història. Si treballeu a una empresa, potser us podeu plantejar, puc explicar un dia a la meva empresa, què és el que faig en un dia? O si, per exemple, la vostra empresa té un producte, podeu explicar la vida del producte, per on passa i on interveniu vosaltres, i explicar-ho així una mica de forma més narrativa. I us he posat aquí exemples. A Radiolab són 3 formats diferents. Aquest és un podcast, aquest és un llibre i aquest és un vídeo. Radiolab és un podcast molt recomanable, sempre el recomanem, i a cada capítol ens expliquen una petita història que ens introdueix en un tema concret de recerca. Gairebé tots els capítols van d'històries. El Gen ens explica la història de la genètica, però l'autor, el Siddhartha Mukherjee, un nom molt difícil de dir, aprofita el que podria ser una història asèptica de la genètica, ell ja la part històrica l'explica ja amb molta emoció. Però és que, a més, en paral·lel ens explica la història de la seva família i de com la seva família pateixen una malaltia genètica i el que és emocionant és com ho explica en paral·lel a l'avenç de la història de la genètica. No us faré més spoiler, però us recomano moltíssim aquest llibre. I també aquí tenim una petita mostra de com explicar l'origen de les vacunes d'una manera completament narrativa.
Llavors, què volem fer fent servir històries i emocions? Doncs, per una banda, reforçar l'aspecte social de la ciència, lluitar contra l'estereotip fred de les dades i incrementar la seva comprensió. I que l'aprenentatge és el que us deia ara. Se'n recordarà molt més d'una història que de les dades. El missatge serà molt més personal. I sempre m'agrada posar un exemple. La Rachel Carson va escriure La primavera silenciosa. La Rachel treballava a un departament de medi ambient del govern dels Estats Units i li va arribar una problemàtica de l'època que era l'ús no regulat dels pesticides, sobretot del DDT. Ella es va adonar que allò s'havia de solucionar, el DDT s'havia de regular, evidentment es feia servir contra el mosquit de la malària, si no m'equivoco. No es tracta de no fer-lo servir, es tracta de regular-lo perquè estava matant poblacions d'ocells, estava trencant ecosistemes, podia arribar a afectar els humans i va decidir intervenir. I va escriure aquest llibre, que és un llibre purament de divulgació científica, però que comença amb un primer capítol que és una fàbula directament. I comença d'aquesta manera. Hi havia una vegada un poble al cor d'Amèrica on tota la vida semblava viure en harmonia amb allò que l'envoltava. Després, una rara plaga es va estendre sobre el lloc i tot va començar a canviar. Fixeu-vos que el to sorprèn per un llibre ple de ciència. Doncs aquest llibre, evidentment, va ser un èxit. La seva campanya a favor de la regulació dels pesticides, tot i que va ser conflictiva, ho va aconseguir, es van acabar regulant i, de fet, se la considera una de les primeres activistes ambientals i la que va originar tot l'activisme ambiental. Tinc una pregunta. Bueno, crec que anem perdent gent una mica a comptagotes. Molt bé, doncs, en aquest punt ha arribat el moment de pensar si trobeu alguna història més o menys emotiva que podeu relacionar amb la vostra recerca i apuntar-la també per fer-la servir. Què més podem fer servir? És molt important tenir en compte que ells ja tenen coneixements. Ells tenen coneixements que els venen pel currículum escolar i pel fet de viure en la nostra societat. És el que us deia abans, canvi climàtic, ja saben què és, ja coneixen la problemàtica. Podeu fer-lo servir de ganxo, evidentment, si us dediqueu al canvi climàtic ho fareu, però que sapigueu que ells ja tenen uns coneixements al respecte. Com diuen la Digna Couso i les altres autores del document Ensenyando Ciencia con Ciencia, que si us interessa l'aprenentatge i l'ensenyament de la ciència, aquest document és fantàstic. Ells diuen ningú no és una tabula rasa. Ells ja tenen uns coneixements previs i el que ens va molt bé a nosaltres és preguntar-los i començar a construir el seu coneixement a partir del que ells ja saben. Molt bé, i una altra cosa, una altra eina que podem fer servir i que va molt bé és la participació. És fer preguntes. Jo us he activat en el moment en què us he fet una pregunta. Volia continuar a fer-vos preguntes, però prefereixo seguir amb les explicacions. Però vosaltres també ho podeu fer al principi, ja us ho hem proposat nosaltres, ho podeu tornar a fer potser quan comenceu la vostra part més científica, a l'hora de contextualitzar el tema, podeu fer preguntes, podeu demanar l'opinió, podeu fer un petit quiz. És molt important pensar com respondran les vostres preguntes, sobretot perquè la classe continuï ordenada i atenta. Per exemple, sempre podem proposar aixecar mans o donar torns de paraula. Això també us recomano, si penseu fer-ho, que consulteu amb el professorat. Podeu proposar un petit experiment, que jo no sé què feu ni què els podríeu proposar, perquè depèn molt de la recerca que feu. Però, evidentment, ha de ser molt senzill i ha de ser que ho puguin fer sense cap tipus de preparació. Podeu fer servir l'enllaç online, tot i que, sobretot si estan a sisè de primària, molts no tindran mòbil encara. A primer de l'ESO ja n'hi ha més que tenen mòbil i, en qualsevol cas, sempre consultant amb la professora, no penseu mai a proposar-los una cosa com aquesta en directe perquè acostuma a ser un caos. Perquè uns no tindran mòbil, els altres faran grups. Si per l'altra banda feu una pregunta a l'aire sense especificar com han de respondre, també o no us respondrà ningú i quedarà un silenci, o
hi haurà un caos de cop a l'aula perquè començarà a respondre tothom a la vegada. Per tant, és important dir, aixequeu mans que creieu que això, que sabeu la resposta o que vulgueu participar. I si ningú respon, doncs també podeu dir, tu que estàs aquí, evidentment, i si no vols respondre, doncs tampoc hem de forçar res. Però la participació és una molt bona eina. El llenguatge és una cosa que hem de tenir molt en compte i que estic convençuda que ja esteu tenint en compte perquè el públic al que us adreceu és una cosa de la qual sou molt conscients. I a l'hora d'adaptar el llenguatge heu d'assegurar-vos que no el subestimeu, però que tampoc el sobreestimeu. Heu de trobar la balança i l'equilibri que està allà al mig per poder adaptar el vostre llenguatge al seu nivell. Ja us ho diem, no feu servir taules ni gràfics, encara que ja us ho comentava, si són centrals per la vostra explicació i estareu temps explicant-los i tenen sentit, endavant, no hi ha cap problema. I vigileu amb l'argot, 3 paraules seguides que no entenguin és que perdran l'atenció i ja no us podran seguir. I us volia ensenyar un exemple aquí d'un especialista que està parlant amb una nena petita. Bueno, si entreu en aquest vídeo veureu amb aquest especialista que està explicant nanotecnologia a 5 nivells de dificultat diferents. Des d'un nen, un adolescent, un universitari que comença, un universitari que acaba per nosaltres i un especialista. I us vull ensenyar com adapta el llenguatge per explicar què és un nanòmetre, que és una cosa molt difícil d'explicar per una nena petita. Nice to meet you. Nice to meet you too. I'm a research scientist. Do you like science? Yeah. I wanted to talk to you about a specific type of science called nanotechnology. Have you ever heard of this word before? Nano is kind of a funny word, right? It's a word that's used before another word, and it means 1 billion. What's the smallest object you can think of? A baby ant? A baby ant? Very good. So I have over here a meter stick. Let me show it to you. And so that's a meter, and if I divide it by 1,000, I get a millimeter. So milli just means 1,000. There's all these little lines on the ruler, and each of those little lines is 1 millimeter. So baby ant is probably a couple of millimeters. So even the thing that's the smallest thing you can think of, it's 1 million times bigger than a nanometer. Tiny, tiny, tiny. Tiny, tiny, tiny. Tiny. If I took... Bueno, la nena és boníssima. Podem pensar, quin era l'objectiu de l'especialista? Era que quedés molt clar que un nanòmetre és una cosa molt petita. I fins i tot li fa una pregunta i ell construeix la seva explicació a partir de la resposta de la nena. Li explica que és un nanòmetre en relació a una baby ant, una formiga bebè. Explicar que és un nanòmetre és molt complicat i ell ha fet un esforç bastant important per adaptar el seu llenguatge. Molt bé, és el moment d'adaptar la vostra frase a un llenguatge per a adolescents. O que tingueu consciència que tot el que construïu a partir d'ara ha d'estar adaptat a aquest llenguatge. Què més podem fer servir? Podem fer servir relacions de coses que ells ja coneguin. Podem fer servir la seva vida quotidiana. Podem fer servir aplicacions conegudes referents a la cultura popular. El problema que podeu tenir és que podeu no saber quins referents tenen ells. Jo us poso un parell que acostumen a funcionar de forma transversal a moltes edats, com són Harry Potter i els Simpsons. El coronavirus, evidentment, tothom se n'ha parlat de coronavirus, els superherois. Si esteu més posats en quins referents poden tenir, endavant. Feu-ne servir tants com vulgueu per il·lustrar la vostra xerrada. Què més podem fer servir? Símils i metàfores. Això sí, analitzeu-les bé abans de fer-les servir. Han de ser comparacions robustes i no les estireu. Fer-les servir una vegada i no aneu molt més enllà perquè no acostumen a aguantar gaires estirades. Jo us he posat aquí un parell que són molt típiques, que és l'ADN com a un codi que ens programa nosaltres o també es fa servir com a llibre d'instruccions i també un calendari còsmic que assimila a un any tota la història de l'univers i és una manera molt gràfica de veure en quin moment va aparèixer l'home. Si el Big Bang va ser l'1 de gener, nosaltres vam aparèixer el dia 31, que gairebé les 12 de la nit, per fer-nos una idea de com de llarga és la història de l'univers i què poc fa que estem nosaltres vivint aquí.
el següent que us demanem és que feu un llistat de coses quotidianes, símils que podeu relacionar amb la vostra recerca i fer servir a la vostra presentació. Què més podeu fer? Podeu emprar eines interdisciplinàries. Podeu incorporar música, podeu incorporar quadres, art, podeu poesia, per què no? Tot el que sigui hibridar sempre jugarà molt a favor vostre. I també en relació amb això, si treballeu en un camp on l'estètica tingui una certa importància i rellevància, aprofiteu-ho. Si mireu pel microscopi i veieu coses boniques, ensenyeu-les. Perquè això només incrementa la meravella de la descoberta i la comprensió. De fet, una cosa que no es diu prou és que quan comprens una cosa sents plaer i és el mateix plaer de la bellesa. I si ho complementem amb imatges que també ens mostren bellesa, doncs el plaer que estem portant a la persona que ens està sentint és molt i molt gran. I us he deixat aquí l'Oda a una flor, perquè la investigueu més endavant, de Richard Feynman. I també, si us interessa, jo que soc química, aquesta web de Beauty of Chemistry, hi ha coses precioses que es fan només a la química. I per últim, també us vull destacar la sorpresa, sense espantar-vos. No necessiteu fer un acudit ni incorporar, no us convertireu en comediants ni res, però podeu fer servir els recursos que hem dit fins ara de forma humorística. Podeu posar un gif o un meme, una cita, un referent que els puguin conèixer i que sigui humorístic. Jo aquí us he posat un exemple aquest noi no científic, és un humorista i fa una paròdia d'una TED Talk, que ja veureu, us l'he analitzat perquè veieu tot el que fa servir. Després us ho podeu mirar i anar repassant. Jo us aconsello que us la mireu i penseu quins recursos ha fet servir, perquè és que ell no només els fa servir, sinó que els explicita, també, els diu literalment. I després repasseu a veure si ho has trobat tots. Llavors, ara vull anar a la part final, per aquí, de la meva presentació, perquè el que ve ara són unes reflexions. Vull anar aquí a la part final per explicar-vos la proposta didàctica que hem proposat a les escoles, perquè estareu pensant què és el que passarà al voltant meu aquell dia. Ja us ho ha dit la Núria, que el primer que veuran és un vídeo de la tripulació Hipàtia. La tripulació Hipàtia, si no ha canviat res, en formen part aquestes científiques que veieu aquí, i també en forma part una periodista, que és la Núria Jar, o Núria Har. No mai tinc clar com ho pronuncia. I nosaltres els fem reflexionar sobre quin serà el paper d'aquesta periodista dins de l'expedició. I llavors els proposem que ells agafin aquest mateix paper, aquest mateix rol el dia del científic, i que els proposem que facin una crònica de la vostra visita al centre, ja sigui online o sigui presencial. Primer de tot, els fem que s'imaginin com sereu vosaltres. Els farem dir adjectius de com creuen que sereu, a veure quantes vegades surt la paraula bata, perquè això és una cosa, o ulleres, una cosa a seguir estudiant, i els farem al principi i al final per veure si canvia la imatge. També els proposem que busquin informació sobre vosaltres, de com treballeu, en quin tema treballeu, i que es preparin preguntes. Hi haurà tot un equip d'estudiants que estaran pendents entre altres coses, si vosaltres ja esteu responent a aquestes preguntes a mesura que aneu fent la vostra presentació i la vostra explicació. Durant la xerrada es dividiran en grups i treballaran diversos aspectes del que els explicareu. Si no cobriu algun d'aquests aspectes, és molt probable que us trobeu una pregunta sobre algun d'aquests temes. Els hem dividit en tants temes perquè en realitat hem proposat que hi hagi molt poques sessions de treball per ell. Hi ha algú que ja està entrant ara? Bé, jo ho deixo entrar.
I, per exemple, podran treballar sobre el vostre perfil, el vostre camp de recerca, la recerca concreta, la problemàtica a la que doneu resposta, l'entorn de treball, buscaran un títol per a la vostra crònica, la documentaran gràficament i es prepararan preguntes. Aquesta és la proposta que hem fet als centres. Després els hi deixem triar i podran fer els seus grups i distribuir-ho com creguin més convenient. Finalment, després de la xerrada, podran escollir el format en el que volen fer aquesta crònica. Pot ser un article al blog, els donem moltes opcions, un podcast, ràdio, vídeo, infografia, pòster, còmic, el que el professorat en aquell moment estigui amb ganes d'organitzar. També els hem demanat, finalment, que us comparteixin aquesta crònica al final, que us l'enviïn i que, si tenen algun dubte, també us consultin per poder acabar de fer la crònica. Llavors, us he dit que us faré un resum al final del que podeu preparar per les sessions de treball. Ja no us preocupeu perquè ja ho hem vist tot, només us estic resumint al final el que necessitareu. I és que per les sessions us demanem que us preparem una exposició-presentació de 5 minuts sobre la vostra recerca. Poso exposició-presentació perquè no us vull fer anar malament i si no heu de tenir la presentació encara, doncs una exposició, el que creieu que pugueu tenir pel dia que fem el taller. Evidentment, com més tingueu, més podrem treballar també. Farem uns grups de 8 i cadascuna farà 5 minuts d'exposició i després, entre totes, us donarem un feedback i us donarem idees, idealment, i totes participarem i direm la nostra al respecte. Llavors, elements clau que heu de tenir en compte. Això penseu més aviat per tenir-ho en compte per la vostra exposició al col·le, perquè, evidentment, per exemple, el ritme, en 5 minuts que us estic donant, no l'avaluarem gaire, perquè no dirà massa de com serà el ritme després una sessió d'1 hora. Però tota la resta sí que podem anar treballant, el viatge, la profunditat, els exemples, el ganxo. També podeu tenir en compte les eines per les que hem passat avui. Per exemple, proposar una de cada, una història, o ni que sigui fer l'esforç de buscar-ho. I us proposo i us animo a que vingueu amb propostes al respecte de les eines de les que hem parlat avui. I aquí us deixo també un checklist perquè potser us ajuda a l'hora d'anar fent gran la vostra i anar revisant la vostra presentació, què explicareu, qui, amb qui, per què faig la recerca, puc explicar una història, com faig la recerca. També podeu analitzar altres coses com puc trencar els estereotips de gènere amb la meva xerrada i els de científics. Puc relacionar la meva recerca amb la seva realitat propera, amb la cultura pop, amb altres variants. Ja veieu, hi ha moltes coses, molts suggeriments perquè us vagin encenent llumetes i donant idees de cara a preparar la vostra presentació pel dia 11. Molt bé, són les 11:26. Volia deixar alguns minuts. Deixo de compartir la presentació un moment i torno jo aquí per si teniu alguna pregunta de tot el que hem explicat o de com seran les sessions taller. Si voleu, podeu... Mira, estic veient alguna cara coneguda. Com ens podeu inscriure en els tallers? Les preguntes més tècniques jo no les domino. La Núria ens ha deixat un mail que crec que era info@cientificas.com o .cat, ara no me'n recordo. I el que sí que sé és que quan entreu al vostre perfil d'investigadores podeu accedir als diferents continguts i entenc jo que també us podeu inscriure en les sessions quan toquin. Hi ha places, com a mínim crec que les 2 primeres estan plenes, però a partir de la tercera hi ha places. Em sembla. I aquesta formació es penjarà també en vídeo. Per això l'estem gravant. Moltes gràcies, Àurea. Teniu alguna altra... Estic intentant anar enrere perquè m'he perdut comentaris. A veure...
Bueno, de moment crec que només eren companyes que ens havien de deixar. Moltes gràcies, Isabel. Moltes gràcies. Si teniu qualsevol dubte que us sorgeixi d'aquí a la sessió de taller, penseu que els primers minuts de la sessió haurem d'estar esperant a que tothom s'incorpori i els podem aprofitar per resoldre alguna cosa, algun dubte que tingueu. A més, com a mínim a les primeres hi serà la Núria, també podeu aprofitar per algun dubte que tingueu amb ella. A veure, ¿cuándo sabremos qué centro...? Vale, aquesta resposta m'ha de ser. Perquè jo sé que la Núria m'ha dit que s'han començat a assignar i que és com un procés i us arribarà el moment en què us arribi la vostra adjudicació i que rebreu un mail amb l'escola. I crec que sí, que totes tindreu una escola assignada i que és bastant ideal perquè de manera completament afortunada sou com unes 400 científiques i uns 400 centres. O sigui que sí, totes tindreu un centre. Puc recordar els dies dels tallers, suposo que vols dir. Comencem el dijous a les 10 i el divendres a les 10. Llavors, el dilluns és al migdia, per si alguna ha d'aprofitar, li va millor aprofitar l'hora de dinar, a la 1:30. I el dimarts torna a ser a les 10. Crec que ho he dit bé, però sobretot consulteu-ho. Mare meva, algú m'està dient que vam anar a l'institut juntes. Els vam buscar, no? Molt bé, Victòria. Vale, una pregunta semblant a la Sandra. És important parlar de la recerca del lloc de feina o també està bé parlar de la nostra feina de suport? Ui, tot està molt bé. Tot és... De fet, si fas suport a la recerca, serà més sorpresa el que expliqueu. Igualment, jo sí que em reservaria, explica-li a la professora perquè potser li interessa molt que expliquis la teva recerca. Si pel que sigui no aconsegueixes contactar, perquè a vegades jo sé que hi ha alguns problemes i la comunicació no és tan fàcil, depenent del cas. Si segmentes bé, perquè clar, és que ara no sé ben bé de què vols parlar, pots explicar les dues coses, perquè no es confonguin els termes ni res. Jo avaluaria què és el que et sembla més interessant a tu. En general, qualsevol cosa que tingui a veure amb la ciència els agrada i els motiva. I el dilluns, dia 31, també, oi, de taller, que és a la tarda. Sí, bueno, a la tarda, és a la 1:30, a la 1:30. Fins les 3:30. No sé si rebreu un enllaç nou, bueno, es pregunten, rebrem un nou enllaç per el dijous. No és el mateix d'ahir, perquè jo tinc ja els enllaços dels altres tallers i són enllaços diferents, així que suposo que rebreu un enllaç nou. Mira, Anna Drou, sempre, el teu nom em sona moltíssim, Anna. Faig comunicació científica, però vinc de vessant científica. Home, i tant, la nostra professió és una professió que té a veure amb la ciència, per suposar. Tengo que salir ara. Bueno, no pateixis, Àurea, que ja estem amb la sessió d'avui. Moltes gràcies a totes, que més o menys totes esteu acomiadant. Ens estem passant 2 o 3 minuts i de moment no estic trobant més preguntes, però bueno, el que us dic, podeu continuar. Sí, disculpa, Bea, jo t'he posat una que veig que no t'has... Sí. No, els que estem amb... Has centrat molt en el tema de recerca. Els que tenim formació científica, estem en un treball en què utilitzem la nostra formació, però no estem fent recerca, com ens suggeriu que ho enfoquem? Ho dic per alinear expectatives amb el centre, que no s'esperi una cosa i els donem una altra, per exemple. Jo l'any passat em vaig trobar amb un perfil, que a més va coincidir al meu taller, que era de Regulatory Affairs. A més, a mi em coincideix que jo, quan vaig treballar a empresa, la meva posició era de Regulatory Affairs, és a dir, portava la part més administrativa de la recerca.
a l'hora d'enfocar la seva xerrada amb tot el grup i ella mateixa, ja va proposar explicar el que feien a l'empresa de forma global i després ella no s'entrava tant en els aspectes més burocràtics perquè és que són complicats, a més, sinó en donar valor a la seva feina, per què no sé, si hi ha d'haver un conservant, per què es regulen l'ús dels conservants, quina resposta, a quina problemàtica dona resposta la seva feina. No sé si t'estic responent. Si em dius... Sí. És que he entrat tard a la sessió d'avui. Ja em miraré, que veig que està gravat la primera part. Disculpa si alguna cosa que pregunto l'has explicat. Entenc que també els hi hem d'explicar una mica com ens hem format, vull dir, vam estudiar tal, vaig estar... O sigui, l'evolució curricular, també voleu que la posem en evidència una mica així perquè vegin... Sí, això està... Si vas a recuperar al principi, veuràs que hem estat una estona parlant de com ens hem interessat en la ciència, com vam començar la nostra carrera científica... No, amb el que m'has dit amb la presentació de companyia ja em serveix per centrar el tema, perquè potser encara que no estiguem involucrats en recerca, presentar una companyia de biotecnologia és interessant i després li dic, mira, dintre d'això jo em dedico a aquesta part més de el que sigui. Gràcies. Igualment, a tu t'anirà molt bé les sessions de taller, perquè feu casos que no són tan comuns dins de les científiques. Sí, entesos. Gràcies. Podràs aprofitar molt. Perdoneu, però m'he perdut al principi de la xerrada. Segons quins criteris sabem si la xerrada és de forma presencial o online? Jennifer, crec que vosaltres ho clicàveu, no? Si la volíeu fer d'una manera o de l'altra. Jo no sé exactament com funciona, però juraria que vosaltres dieu com la voleu fer. Igualment, si tens dubtes, jo contactaria amb l'info@científiques per qualsevol dubte que puguis tenir sobre la xerrada. Jo és que les qüestions més tècniques i de coordinació jo estic per fer les formacions. Molt bé, merci. Doncs, si us sembla, ens passem 5 minuts. Ho podem deixar aquí i continuem a partir de dijous a la sessió que toqui i encantada de tornar-vos a veure properament. Moltes gràcies.